El mussol i l'òliba són dues espècies de rapenyaires nocturns molt emblemàtiques i culturalment conegudes a Catalunya. Són dues espècies que s'alimenten, que són carnívores. El mussol s'alimenta sobretot d'insectes, ja siguin escarabats, llagostes, saltamartins o tisoretes. L'òliba, en canvi, li agraden més rosegadors. L'òliba és l'espècie que té més problemes. Al final, el fet que s'alimenti de rosegadors, tots els problemes que afecten els rosegadors es veuen, tenen un efecte sobre l'òliba. Hi ha un problema d'intensificació agrícola i molts usos de rodenticides que estan disminuint la població d'aquests rosegadors i a la vegada produeixen enverinaments en l'òliba. Un altre problema podrien ser els atropellaments o col·lisions amb cables elèctrics. Finalment, que això també afecta el mussol, hi ha una pèrdua d'espais oberts, a part de la intensificació agrícola, també per la forestació d'aquests terrenys i per als usos de construcció d'infraestructures. Per tal de revertir la situació que tenen aquestes espècies, és molt important recuperar hàbitats oberts i un ús agrícola no tan intensiu, que afavoreixi la biodiversitat, i és també bastant important no alterar aquestes zones agrícoles importants al Vallès que s'estan perdent amb macroprojectes com podria ser el Quart Cinturó o el Polígon Industrial dels Vallons.